Bé, doncs començarem el curs. Se sent el micro una mica, sí? Sí. Vale, perfecte. Bona nit, bon vespre i benvinguts al curs d'Ones Gravitatòries. Sabeu que és un curs que hem preparat ràpidament perquè no estava pensat que descobríssim les ones gravitatòries ara, no? Si no ho haguéssim preparat un temps. Però bé, estem fent història, és un moment històric de la ciència, Hem de tenir clar que això és importantíssim. A mi m'agradaria que quan acabem el curs tingueu molt clar l'important que és això. Si no entenem algun detall, mira, no la sort, però que tinguem claríssim que això és com quan es va descobrir el bosó de Higgs fa 2 o 3 anys, o una cosa d'aquestes tan importants. Mireu, aquest curs evidentment no l'he preparat jo sol, jo us faré les classes, jo em dic Albert Morrau, però l'hem preparat 5 persones, perquè en 10 dies no és impossible, no? En primer lloc, la Marta Rodríguez, que la tenim aquí, és física, en sap molt més que jo, em toca explicar a mi, però ella és la que en sap. L'Andreu Valls, que no hi és, però també ha fet divulgació aquí, ha fet cursos de relativitat, ha fet conferències, la Montse Ribell i la Patrícia, que ens han ajudat moltíssim en moltes coses. Com sempre diem, si hi ha dubtes, si hi ha alguna cosa que no s'entén, talleu-me, sisplau. Jo aniré explicant i em talleu sense cap problema, d'acord? També, si esteu estudiant a casa i teniu qualsevol dubte, aquest és el meu mail, albert@estosabell.org, m'envieu qualsevol pregunta o truqueu aquí, jo hi soc Matí Tarda, o veniu i aclarim dubtes. De veritat, la qüestió és que s'entengui tot. Com sabeu, aquest curs va d'ones gravitatòries, per tant, haurem de parlar d'ones gravitatòries, però les ones gravitatòries són una conseqüència de la relativitat general, que és la teoria que explica la força de la gravetat actual. La teoria actual que explica la força de la gravetat. Per tant, abans d'arribar a ones gravitatòries, el tercer dia parlarem molt d'ones gravitatòries, no patiu. Però abans, doncs, explicarem una mica de física clàssica, de la gravetat de Newton, que és la que més coneixem tots. Parlarem de relativitat especial i de relativitat general. Llavors ja entrarem a ones gravitatòries i què han descobert exactament. Per tant, us demano una mica de paciència, si és que en sabeu molt, però la idea és que tothom acabi entenent què són realment les ones gravitatòries. Llavors, com estem fent en els darrers cursos, tindreu apunts, que són com els que tenim aquí en paper. Us els passaré en PDF demà a tots vosaltres, d'acord? No us els hem passat abans perquè fins l'últim dia mai sabem qui està en el curs, qui no està, qui ve, qui no ve. Llavors, avui ja tindrem la llista definitiva, demà al matí, a primera hora, us el passo, us passaré un link per mail, allà clicareu i s'obriran 3 carpetes, veureu 3 carpetes. Una serà apunts, que és això. L'altra seran les presentacions, els PowerPoints que anirem veient aquí. I la tercera serà material addicional. El material addicional són articles variats que he anat trobant, que crec que poden ser interessants, i els he anat posant allà. Bàsicament tots van de relativitat i d'ones gravitatòries, clar. Llavors hi ha de tot. N'hi ha de divulgatius i n'hi ha de farragosos i matemàtics. Vull dir, aquell apartat és a més, no cal pel curs. No us atabaleu si alguna cosa no l'enteneu perquè n'hi ha de veritablement complicat. Per exemple, us he posat l'article original que va publicar l'Einstein el 1915 de relativitat general. Evidentment era en alemany, jo no tinc ni idea d'alemany, però us l'he posat per si algú li fa gràcia tenir-lo, d'acord? Per tant, està allà. Com que això és un curs històric, l'hem fet perquè s'està fent història, en els apunts veureu que al final us he posat algunes portades de diaris que van parlar del descobriment, La Vanguardia, l'article de La Vanguardia, aquí, l'article de l'Ara, que són els diaris que vaig trobar, i després, com a curiositat, al final de tot, l'article original en anglès que han publicat els que han fet el descobriment de les ones gravitatòries. Això és l'últim que hi ha en els apunts, d'acord? L'he posat per curiositat, perquè és un article històric, perquè això ho guardarem tota la vida.
Aquí explica què van descobrir exactament l'article científic que van publicar. És un article que no s'entén. La majoria de nosaltres no l'entenem, perquè ens entenguem, perquè és molt tècnic, però bé, així el tenim, no? També una mica. Sí, jo tinc l'article. Si algú de vosaltres troba algun article, alguna cosa interessant, me la passeu, jo l'aniré penjant en aquesta tercera carpeta de material addicional, d'acord? Qualsevol cosa que veieu que pot ser interessant, ho penjarem allà. Les presentacions, de moment només hi ha les d'avui. Les dels propers dies sempre les corregeixo fins al final i les vaig ampliant. Per tant, veureu que demà no hi són totes. Hi haurà els temes 1 i 2, que són els que explicaré avui, d'acord? Al final de curs, quan s'acabi, hi serà tot. Fet aquest curs l'hem fet en 3 sessions, tampoc acabàvem d'un curs de quàntica amb molts de vosaltres, tampoc volíem ara aquí matxacar-los. Penseu que en 2 mesos haureu fet quàntica molts i relativitat, vull dir, ho sabreu tot ja. A partir d'aquí, cap problema. Molt bé. Doncs comencem amb el primer tema. Deixeu-me fer una introducció, abans de començar, perquè vull que... m'interessa molt que entengueu que... Per què és important això? Mireu, s'han descobert ones gravitatòries, les hem detectat per primera vegada a la història. Feia 100 anys que es van predir, més o menys, i s'ha tardat 100 anys a descobrir-les, perquè és molt complicat. Veureu que els aparells que han fet servir és tecnologia pura, això és el màxim de precís que s'ha fabricat mai aquí a la Terra. I no exagero gens. Aquestes ones, aquesta ondulació, només mou l'espai la mida d'una mil·lèsima de protó. No són unes ones impressionants, una mil·lèsima de protó. No ens podem fer la idea d'on petit que és això. Doncs això ho han mesurat, d'acord? I ho han mesurat tal com predeia la teoria, exactament igual. No hi ha dubte de què és això, si no, no ho haguessin anunciat. Per què és important que s'hagin descobert ones gravitatòries? Per 4 raons bàsiques. Primera raó, és una nova confirmació de la teoria de la relativitat general. La teoria de la relativitat general és la teoria de l'Einstein, de l'any 1915, que explica com és l'espai, el temps, la gravetat, quina interacció entre l'espai, temps i gravetat, ja veurem una miqueta tot això. Doncs aquesta teoria ha fet moltes prediccions al llarg de la història. Totes s'han complert. Tots els experiments que hem fet sobre relativitat general han sigut positius. Tot el que deia la teoria s'ha confirmat. Ens faltava una cosa, les ones gravitatòries. Ja les tenim, d'acord? No hi ha dubte que aquesta teoria és impressionant, funciona perfectament. També sabem que és limitada, que quan la volem barrejar amb la física quàntica no hi ha manera. Haurem de trobar una teoria més general. Això també ho sabem, però anem pas per pas. De moment hem acabat de confirmar tot el que podíem sobre la teoria de la relativitat general. D'acord? Si això no s'hagués trobat, o s'hagués trobat diferent, hauríem d'haver canviat la teoria de la relativitat general. Queda clar, no? Quan l'experiment no concorda amb la teoria, s'ha de canviar la teoria. Qui mana és l'observació, l'experiment, la natura, oi? Primera cosa perquè és important. Segona cosa. Hòstia, no em recordo. Sí, molt important, la més important de totes. Hem obert una nova finestra per estudiar l'univers, d'acord? I penseu que no n'hi ha gaires de finestres per estudiar l'univers. Quines hi ha? Doncs, clàssicament la llum, no? L'astronomia és una ciència atípica, no podem anar a un forat negre que com és, no podem anar a veure cap estrella de prop, no podem fer res, no podem anar a veure com és un quàsar. Ens hem de limitar a captar tot el que ens arribi de l'univers, estudiar-ho, analitzar-ho, entendre-ho, per veure quina física, quins processos físics hi ha al darrere de tot això. D'acord? Quan veiem una llum que brilla molt, hem deduït que ha explotat una estrella, per exemple.
I amb això moltes coses, moltíssimes. Però no podem anar a veure com explota una estrella, ni podem fer un experiment. D'acord? Per tant, ens hem de limitar a captar tot el que ens vingui de l'univers i a aprofitar-lo al màxim. Què ens ve de l'univers? 4 coses. I que sapiguem res més. Només 4, Llum, ones electromagnètiques. Sabeu que la llum, doncs, vam començar amb la llum visible, que és la que veiem els humans, però ara ja sabem que hi ha altres tipus de llums. Llum infraroja, llum ultravioleta, raig X, raig gamma, microones, tot això també és llum, també són ones electromagnètiques. Avui en dia tenim detectors, telescopis o radiotelescopis que capten tots aquests tipus de llum. I amb aquests tipus de llum captem el que ens ve de l'univers i intentem entendre què està passant allà dalt. D'acord? La llum és el més important, de moment, 90% del que coneixem és a base de la llum. Què més ens arriba de l'univers? Neutrinos. Unes partícules molt petites i neutres, d'aquí ve el nom, que no interaccionen amb la matèria gaire bé. Ens estan atrevessant ara mateix milions de neutrinos pel nostre cos i ni ens n'enterem. Provinents del Sol, ni ens n'enterem. Però els humans hem aconseguit fer uns detectors que sí que cacem alguns neutrinos. Dels milions que ens en atravessen, algun. I amb això també estudiem l'univers. De què ens informen els neutrinos? Per exemple, de l'interior del Sol. La llum visible ens informa de l'exterior del Sol, la part de fora. Doncs els neutrinos de dins. Ens informen de les explosions de supernoves. Quan explota una supernova, ve una cascada de neutrinos impressionants, etc. D'acord? Tercera cosa que ens arriba de l'univers. Raigs còsmics. Es diuen raigs còsmics, però són partícules. Són partícules carregades elèctricament, no són neutres aquestes, sinó una càrrega elèctrica, són protons, electrons i nuclis d'heli. El nucli, que té càrrega positiva, ens n'arriben de molts llocs. Xoquen amb l'atmosfera nostra i per això fa molts anys que sabem que venen, no? Però això, aquestes partícules, els raigs còsmics, no ens van molt bé per fer astronomia, perquè com que tenen càrrega elèctrica, qualsevol camp magnètic que troben pel camí les desvia. Llavors, ens pot venir una partícula d'allà, però no ve d'allà, ve d'allà, i no ho sabem mai. D'acord? Per tant, encara no les tenim massa controlades, no ens van molt bé. Però és que ara se'ns ha obert una nova finestra, ones gravitatòries. És un nou tipus d'ona que ens arriba de l'univers, que la podrem captar de diferents tipus de processos físics i que ens informarà de coses que de moment amb la llum o serà complementària de la llum, no? Però segurament que descobrirem coses noves que encara ni ens imaginem, d'acord? Per tant, llum, neutrinos, el raig gamma, el raig aquests que no ens serveixen de gaire, còsmics, i ones gravitatòries. Les ones gravitatòries prometen molt, d'acord? Llàstima que són molt dèbils. Tercera cosa que és important haver descobert això. Hem vist per primera vegada a la història com dos forats negres es fusionaven. Alguns de vosaltres heu fet el curs de forats negres aquí, sempre us parlàvem que els forats negres acabaven fusionant-se. Ho hem vist. Ja no és una hipòtesi, és real, ho hem vist per primera vegada a la història. I no ho hem vist amb llum. Aquesta fusió de dos forats negres no s'ha vist amb llum, perquè no hi havia gas pel voltant. Sabeu que un forat negre no emet llum. Per veure un forat negre, de forma indirecta, necessitem que hi hagi gas pel voltant, que el forat negre se l'estan passant i el que realment veiem amb llum és aquest disc de gas que cau cap al forat negre. Això brilla molt, d'acord? Però el forat negre no el veiem mai, sempre l'hem estudiat indirectament. Ara, per primera vegada a la història, hem vist com dos forats negres xocaven i es fusionaven. Hem vist aquest procés final, d'acord? Directament. I quarta cosa, que diuen alguns físics, que finalment s'ha comprovat que els forats negres existeixen, i encara hi havia gent que no s'ho creia, d'acord? Hi ha físics que deien que no estava clar del tot. Ara ja els hem vist xocar, d'acord? Per tant, per tot això és molt important haver descobert ones gravitatòries. Jo vaig explicant, si em voleu tallar, ja ho sabeu. Aquí tenim les
4 raons perquè això és important. I anem a explicar una mica de física clàssica, perquè la necessitarem per després per entendre moltes coses. Mireu, ràpidament, la física clàssica és la física que va aparèixer al segle XV-XVI amb el Renaixement, va evolucionar fins al segle XIX, d'acord? És la física del nostre dia a dia, de la nostra vida quotidiana, la que entenem tots sense massa problemes. És clàssic, la física clàssica va desenvolupar diferents branques, la mecànica, l'estudi del moviment dels cossos i de les causes que els produeixen, d'acord? Aquí hi ha el tema de velocitats, acceleracions, forces, energies, tot això. Termodinàmica, la branca que estudia tot el que té relació amb la temperatura, amb la transmissió de calor, les màquines tèrmiques, tot això. Electromagnetisme, la branca que estudia tot el relacionat amb l'electricitat i amb el magnetisme, que vam veure que eren dues facetes del mateix, per això parlen d'electromagnetisme, d'acord? I després també es va desenvolupar l'òptica, però l'òptica, que anava per lliure, es va veure que era una part de l'electromagnetisme. La llum són ones electromagnètiques, igual que el que hem descobert ara són ones gravitatòries, del camp gravitatori, d'acord? Per tant, es van desenvolupar aquestes 3 grans branques i ara us explicaré una miqueta és la mecànica, més que res. Això no us ho explico perquè sí, vull dir, tot ho farem servir després. Mireu, la mecànica la devem gairebé tota, gairebé, no, tampoc seria just, però a Newton, un monstre de la física clàssica. I la mecànica es basa en 2 grans pilars també. Una són les lleis de la mecànica. Les 3 lleis de la mecànica que estudiàvem ara s'estudia a l'ESO, no? Suposo, d'acord? I l'altra branca és la llei de la gravitació universal. Aquestes 2 potes les devem a Newton amb ajuda d'altra gent, d'acord? Què diuen les 3 lleis de la mecànica? Primera llei, llei d'inèrcia. Tot cos lliure, si no actua cap força sobre ell, manté el seu moviment. Si estava parat, seguirà parat, i si està a certa velocitat, seguirà amb certa velocitat i moviment lineal, d'acord? Això aquí a la Terra no ho veiem mai, perquè aquí està ple de fregaments, però si mai anem a l'espai, agafem un llapis i el tirem endavant, aquell llapis seguirà endavant fins que no trobi alguna cosa que et xoqui, d'acord? A l'espai això ho veuríem de seguida. Segona llei de la mecànica, la que hem fet servir tots quan estudiàvem, no? Força igual a massa per acceleració, és la llei bàsica de la física clàssica, quasi. Si tenim un cos de massa m i li apliquem una força, rebrà una acceleració, canviarà la seva velocitat. D'acord? Això és el que diu aquesta llei. Veieu que hi ha unes fletxes sobre la F i sobre la A? Vol dir que això són vectors, que ens importa la direcció on es fa la força. No és el mateix que tinguem un cos que l'apretem per aquí o que l'apretem per allà, oi que no? Marxarà cap aquí o marxarà cap allà. Llavors, matemàticament s'expressa així. Aquí ens importa la direcció. Tercera llei, la llei d'acció-reacció. Si un cos li fa una força amb un altre cos, el segon cos li torna la força del mateixa quantitat però en sentit contrari. Quan jo apreto la paret així, jo estic notant que la paret m'apreta a mi també, d'acord? Jo li faig una força cap allà i la paret me la fa cap aquí, i quedem en equilibri, d'acord? Aquestes 3 lleis bàsiques, que ara ens semblen una tonteria, això va costar, va costar suor, sang i llàgrimes, Però amb això ja es podia explicar moltes coses dels moviments del que veien al segle XVII, XVIII, XIX, etc. Mireu, més coses. Newton també va obtenir les lleis de la gravitació, però abans se li va avançar una miqueta a Kepler. Una miqueta, no gaire, no les va obtenir del tot. Kepler era un matemàtic, era absolutament teòric i va agafar les observacions que havia fet Tycho Brahe durant 30 anys. Tycho Brahe era
l'últim gran astrònom observacional, abans que hi haguessin telescopis. Es va muntar un observatori i allà observaven les posicions dels planetes, sobretot. No tenien telescopis, Què feien? Amb uns angles mesuraven com variaven les posicions relatives d'un planeta, d'un altre, d'una estrella, etc. I anaven fent taules, una cosa bastant avorrida. Però Kepler va agafar aquestes taules d'observacions durant 30 anys i d'aquí va obtenir el moviment dels planetes al voltant del Sol. En aquella època es preguntaven quines eren les òrbites dels planetes al voltant del Sol. Doncs tothom suposava que era un cercle i ja està. Però Kepler va ser el primer que va agafar taules astronòmiques i va treure la formuleta i va obtenir l'òrbita dels planetes. I amb això va fer 3 lleis dels moviments planetaris. Veieu que aquí encara no diu res de les forces ni de la força gravitatòria. Són unes lleis empíriques, lleis de coses que s'han observat i en treu unes formuletes matemàtiques, però no hi ha una llei gravitatòria encara. Primera llei, tot planeta al moure's al voltant del Sol descriu una el·lipse. Ja no és un cercle, sinó que és un cercle allargat, una el·lipse. Les el·lipsis tenen 2 punts matemàtics importants que se'n diuen els focus de les el·lipsis. Doncs el Sol està en un d'aquests focus. D'acord? Això és una feinada, això que va fer el Kepler és una feinada impressionant. Segona llei. Diu, el radi vector que uneix el planeta amb el Sol escombra àrees iguals en temps iguals. Què vol dir això? Vol dir que si tenim el planeta que es va desplaçant al voltant del Sol, àrees d'aquest tipus són recorregudes en el mateix temps. És a dir, veieu? Aquí, quan l'àrea, per recórrer aquesta àrea, el planeta ha de fer més trons, vol dir que va més ràpid. Perquè d'A a B tarda el mateix que anar de C a D. Es conserven aquestes àrees. D'aquí es va descobrir, es va veure que els planetes, quan passen a prop del Sol, el periheli, que es diu, el punt més proper del Sol, van més ràpid que quan passen lluny del Sol. És l'afeli. D'acord? Planeta al voltant del Sol. Però també, quan un asteroide ens passa a prop de la Terra d'aquests perillosos, quan passa a prop de la Terra és quan va més ràpid, és quan és més perillós. D'acord? Kepler ho va descobrir pels planetes, però això són unes lleis que després hem vist que són universals. Tercera llei. Va trobar una relació entre el període, el temps que tarda un planeta a fer la volta al Sol i la seva distància al Sol. Com que la distància és variable, perquè són el·lipses, això és una distància mitjana. Però aquí tenim la relació que va trobar. Hi ha una K que és una constant. D'acord? Això és una recepta matemàtica, però no tenia explicació. Per què és així? No ho sabem. Però ja ho podíem aplicar a tots els planetes, funcionava i a diferents astres. Fins que va venir Newton i ens va explicar el per què. Això són aproximacions, no? No acurades, però aproximacions. Avui en dia sabem que això no és realment així, perquè tenim una altra teoria més evolucionada, que és la relativitat general. I veurem que no és ben així. Però en primera aproximació, com dius, has d'afinar molt per veure que no és així, Sí, exacte. Bé, potser algun dia afinem molt i descobrim que la relativitat tampoc és la teoria correcta. Segur. La ciència va així, va canviant de teoria. Exacte, així pensem. Assaig-error, una mica. Què diu Newton? Diu que si tenim dues objectes, dues masses, dos cossos amb dues masses, M1 i M2, li diem a les masses, sempre es fan una força atractiva, la força gravitatòria, que és directament proporcional a les seves masses. Com més grans són les masses, més gran és la força, i directament proporcional al quadrat de la seva distància. A més distància, aquesta força disminueix al quadrat, disminueix ràpidament. D'acord? El que deia abans, veieu que la F té una fletxa i aquí també hi ha com un barret, això també és com una fletxa, no? Vol dir que aquestes forces tenen direcció, totes les forces tenen direcció. I quina direcció és? La direcció
que uneix una massa amb l'altra. I a més, és atractiva. Això ens ho diu matemàticament aquest menys d'aquí. Si no hi hagués aquest menys, vol dir que seria repulsiu. No, la força gravitatòria sempre és atractiva. D'acord? I aquí hi ha una constant. Veieu, aquesta G és una constant, la constant de la gravitació universal, que, un cop calculada, veiem que és una misèria. Un numeret per 10 elevat a menys 11, vol dir 0,0000, 11 decimals, abans no arribem a aquest 6, 10 decimals i el 6. És molt dèbil. Què ens està dient això? Que la força gravitatòria és molt dèbil. Si no, veuríem que aquesta ampolla amb aquest got s'atrauen, i no ho veiem. Per què? Perquè les friccions són enormement més grans que la pròpia força. La força gravitatòria és superdèbil, és la més dèbil de totes amb moltíssima diferència. Només té importància quan hi ha masses molt grans, planetes, estrelles, galàxies o tot l'univers. Però al nostre dia a dia només notem la gravetat de la Terra. La resta de coses com si no hi fossin. D'acord? És molt més fort de la força d'un imant, la força elèctrica, moltíssim més. Bé, doncs, amb les lleis de la mecànica i la gravetat, i aquesta llei de la gravetat universal, ja teníem la mecànica de la física clàssica, ja es podia calcular tot, gairebé. I Newton, el primer que va fer, o després el que va fer va ser aplicar-ho als planetes. Aviam si trobàvem el que va dir Kepler, no? Força igual a massa per acceleració, la seva segona llei de la dinàmica. I l'apliquem a un planeta que tingui massa m, no? Al voltant del Sol que té massa m gran. Veieu? Ja tenim l'equació feta. Resolem aquesta equació i què s'obté? S'obté que les curves que fan els astres, bé, de fet, de forma general, les curves que fa una massa al voltant d'una altra massa poden ser circumferències, el·lipses, paràboles o hipèrboles. Aquestes 4. D'acord? En el cas dels planetes són hipèrboles, el·lipses. El cas de la Terra és una circumferència gairebé. És una el·lipse gairebé sense excentricitat. Les paràboles, els cometes. Els cometes tenen òrbites parabòliques. I després hi ha objectes molt ràpids que tenen hipèrboles, fan hipèrboles al voltant del Sol. Veieu? Per tant, una d'aquestes 4 curves és el que és l'òrbita de... sempre que tenim 2 cossos que farà un cos al voltant de l'altre. Amb el resultat que obté Newton retrobem les lleis empíriques de Kepler. D'acord? Kepler ho havia dit bé, però no sabia el per què. Newton ara ens explica el per què. I com que ara ja tenim tot el per què, recordeu la tercera llei de Kepler, que hi havia una K aquí, una constant, ara ja sabem quan val la constant. 4π² dividit per G i per la massa del Sol. L'obtenim directament de les lleis, de les equacions de la gravetat de Newton. Bé, ja ho teníem quasi tot. Ja sabíem les òrbites dels planetes. Això també va ser important per veure que les lleis del cel eren les mateixes que les lleis de la Terra. Aquí a la Terra s'apliquen les mateixes lleis. En aquella època no estava clar això, es pensaven que a la Terra hi havia unes lleis físiques i en el cel unes altres. Això es va començar a trencar i es va universalitzar. I amb això ja estaven molt contents, ja resolien molts problemes. A més, van fer prediccions, el que fa tota bona teoria. Quines prediccions van fer? Doncs mireu, per exemple, Edmund Halley va deduir que tornaria a aparèixer un cometa, que havia anat apareixent, va calcular l'òrbita d'aquest cometa i va dir tal setmana, tal dia, tal setmana, a tal regió del cel apareixerà novament aquest cometa, perquè ell calcula l'òrbita segons les lleis de Newton. Va aparèixer? Sí. D'acord? Una de les primeres previsions que va fer aquesta nova llei funcionava. I a partir d'aleshores, totes les que van anar fent van funcionar. La llei era correcta. I arribem al segle XIX i tots molt contents. Una altra cosa molt important que té relació amb tot això.
se'n diu el principi de relativitat de Galileu. Galileu aquí també va jugar un paper important. Què diu aquest principi? Diu que les lleis de la mecànica, aquestes lleis de Newton i del moviment dels cossos en general, són les mateixes en tots els sistemes de referència inercials. Aquesta frase és com molt lletja. Què vol dir això? És molt fàcil, mireu. Anem per parts. Què vol dir un sistema de referència? Què vol dir? Sempre que volem fer una mesura en física, en química, en el que sigui, en qualsevol ciència, necessitem un sistema de coordenades. D'acord? Un punt a l'espai és l'origen de coordenades. I després 3 eixos doncs, ens dirà la llargada, l'amplada i l'alçada de qualsevol cosa. Si volem determinar la posició de qualsevol cosa, necessitem saber des d'on ho hem mesurat. Només vol dir això, sistema de coordenades. D'acord? Deixeu-me que us expliqui alguna cosa de sistemes de coordenades. Mireu, imagineu-vos que tenim un nen que està al costat de la carretera i veu 2 cotxes. Són de 2 pobrets que passaven per allà i un passa a 200 per hora i l'altre a 220. Això és a Alemanya, clar, aquí ningú va tan ràpid. És a l'autopista. Llavors, aquest nen té un aparell que mesura velocitats. Mesura aquest cotxe a 200 per hora i mesura aquest a 220 per hora. D'acord? Fins aquí tot clar. A dins d'aquest cotxe també hi ha un nen. A dins del Ferrari també hi ha un nen. Si aquest nen li tapem les finestres que no vegi a fora, li semblarà que està parat. Bé, no és cert perquè sempre hi ha tremolors, oi que sí? Això són acceleracions. Imagineu-vos que no n'hi ha cap de tremolor i tapem les finestres, aquell nen no sabrà si el cotxe està parat o està en moviment. D'acord? Imagineu-vos que per un moment veu un cotxe que passa pel seu costat, ell mesurarà que aquest va a 20 per hora. Sí? Ell va a 200, l'altre cotxe passa a 220, ell li semblarà que està parat i que el cotxe del costat va a 20 per hora. Imagineu-vos que aquest nen veu un nen aquí i li semblarà que aquest nen va enrere a menys 200. Estem d'acord fins aquí? Igualment, amb un nen que hi hagi aquí, aquest què veurà? Veurà que aquest cotxe va a 20 enrere, marxa enrere, i que aquest nen va a menys 220 enrere. Aquí a la Terra, això direm, quina tonteria, perquè ens sembla que tenim un sistema de referència universal, que és la Terra, no? Ens sembla que la Terra està quieta, d'acord? Però no és veritat. Tots sabem que la Terra no està quieta. La Terra gira, té rotació, la Terra gira al voltant del Sol, la Terra i el Sol giren al voltant del centre de la galàxia. Això no ho notem, però està passant. Anem a fer un exemple més fàcil encara. Un astronauta que està al mig de l'espai i no té cap referència. No està a prop de la Terra ni de la Lluna, només veu uns puntets llunyans, però estan molt, molt lluny. Està per aquí i per ell li sembla que està parat. D'acord? Veu un coet que passa a 200 km, ara són per segon, van molt més ràpid els coets. I un altre que va a 220 per segon, d'acord? Ell mesurarà aquestes velocitats. Des de dins d'aquest coet passarà igual que abans passava amb els cotxes, estem d'acord?